Neumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. El segon dia de la Festa Major ha arrencat de manera animada amb les matinades a la plaça 11 de setembre organitzades per l'Agrupació Cultural Aigüestoses. Els amants de la velocitat han pogut participar en la cursa d'eslot al centre cívic del Palau. Paral·lelament, la plaça 11 de setembre ha acollit una jornada de jocs de taula i ludoteca, seguida pels jocs de punteria, jocs gegants i un espai per a nadons al parc central que ha reunit els més petits de la nostra vila. La tarda ha continuat amb la 19a trobada de l'Ètnia a la plaça de la Font de la Roda, una trobada cultural que ha posat la mirada a la tasca associativa. Entre els actes destacats de la tarda i com a novetat, la primera gincada diurna per a joves de 12 a 15 anys a la plaça de la Pau, un èxit que s'espera que es mantingui en els propers anys. Paral·lelament s'ha celebrat la Dia de Castellera. El vespre ha estat marcat per un concert de la Coral Ferran Sors al Casino, i la rítmica batucada a la plaça Federico García Lorca. Els actes nocturns han inclòs el correfoc a la plaça d'Ansel Clavé i el concert de Vargas Blues Band i Armando de Castro Band a l'Ermita del Palau. L'escenari central ha acollit el concert del grup Cocktail Tributov, un quartet que ha fet repàs de la música de la dècada dels 70, 80 i 90 amb un espectacle de diversió i recordant èxits, el públic ha gaudit, cantat i ballat durant les dues hores i mitja de concert. Després, DJ Like ha agafat el relleu amb la música més coneguda de tots els temps. El plat fort de la festa major, com ja sabeu, és la gincana d'octurna, que enguany celebra la seva 29a edició. Amb el tema Els refrains, 60 colles s'han reunit a la plaça Federico García Lorca, Allà han començat a les 4 de la matinada totes les proves que hauran de realitzar fins a les 8 del matí. Diumenge la festa major continuarà amb una missa, jocs, molta música i la tradicional festa holi, culminant en l'entrega de premis de la gincana nocturna.